L'arquitecta Irene Sivera i l'arqueòleg Juanjo Ruiz han unit les seues disciplines per donar vida al llibre anomenat Els Catxirulos de la Pobla de Vallbona, un llibre que recull una part de l'arquitectura rural tradicional. La presentació es va fer el passat divendres al Museu Etnològic de la Casa Gran. Per a la construcció dels catxirulos s'aprofitaven tots els recursos del camp. La tècnica és coneguda popularment com a arquitectura sense arquitecte o arquitectura de pedra en sec. Este tipus d'arquitectura ha estat sempre en segon pla i no és fins al segle XIX quan es va començar a mostrar interès per aquestes singulars estructures. La ponència d'avui tracta de la presentació del llibre dels catxirulos a la Pobla de Vallbona. Ja que estem en un museu etnogràfic, pues no era comprensible que no n'hi haguera una publicació feta per a aquest tipus d'estructures o construccions fetes en pedra en sec tan singulars i tan particulars del nostre terme. A la Pobla podem gaudir de 12 catxirulos que estan datats d'entre el segle XVIII i inicis del segle XX. Aquestes estructures es construïren a la nostra localitat com a refugi per als llauradors i avui en dia estan catalogades com a bé de rellevància local. El marxener o paredador era qui s'encarregava de fer aquest tipus de construccions. Era un ofici que actualment ha desaparegut. La ponència té quatre parts. Una primera part parlem de l'arquitectura tradicional, després parlem dels catxirulos, característiques generals, després ja parlem dels catxirulos un a un, fent una descripció dels 12 que n'hi ha, i per últim ja parlem de les conclusions, i la veritat que són molt, molt particulars i tenen un valor patrimonial importantíssim. Estem parlant d'unes estructures que estan catalogades com a bé de rellevància local. L'alcalde obria la ponència per presentar el llibre Els catxirulos de la Pobla de Vallbona. A continuació, la regidora de Cultura i Patrimoni destacava la importància que tenen els reculls com aquest al nostre municipi. Tots dos donaven les gràcies a Juanjo i a Irene per haver fet esta publicació. Juanjo iniciava la presentació. En primer lloc, descrivia les característiques de l'arquitectura tradicional i, en segon lloc, les característiques generals dels catxirulos. Després, Irene parlava de la part més tècnica. Ens ensenyava els 12 catxirulos de la Pobla i, per a acabar la ponència, exposava les conclusions.